seves famílies que estan patint de forma extrema la repressió de l'Estat. Diem de forma extrema perquè la repressió la patim tots en menor o major mesura, però ells en mesura extrema. Perquè és ben clar que un dels objectius d'aquesta repressió és escarmentar-nos i espantar-nos i silenciar-nos a tots nosaltres. Per això pensem que aquests actes tenen importància, per una banda, perquè els nostres líders polítics se sentin recolzats i sentin l'escalf del poble, i per altra banda, per demostrar a l'Estat que seguim aquí, que no ens faran callar i que persistirem en la lluita de la democràcia i en la defensa dels drets fonamentals i universals. I ara cedeixo la paraula a Diana Riba, com tots sabeu, eurodiputada. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per venir. La veritat és que hi ha molta gent. Sabem aquí a Menorca el que costa concentrar molta gent en una sola cala. Per tant, crec que aquesta cala avui tenyida de groc és un orgull per tota la nostra família veure-la així. Veiem molts amics. Moltes gràcies al grup de nedadors de Menorca perquè un cop més ens trobem un segon any, un segon estiu, que el Raül no pot estar aquí nedant amb nosaltres. El Raül s'estima molt aquesta illa i... perdoneu. I tot i que és veritat que estem forts, encara que ara no ho sembli, i que quan ens truca el Raül els veiem forts, és veritat que els segons cops, com bé ens va avisar la dona del Sánchez i el Cuixart per Nadal, els segons cops són difícils. Per tant, un estiu difícil, però que ens en sortirem. A la vista ve la sentència, per tant, un estiu per agafar forces. Per tant, us animem a tots a nedar, i com diu el Raül, per cada abraçada que fem, una abraçada cap a ell. I us he de dir que el Raül, que bé, com alguns ja sabeu, que aquests dibuixos, des que està a la presó, a ell li agradava pintar molt amb oli, però a la presó no pot entrar pinzells. Per tant, s'ha posat a fer còmics. I ara es dedica a dibuixar. Avui us ha fet un dibuix a tots vosaltres, un dibuix molt bonic que tinc aquí, que anirem passant entre els companys, per tant, aquells que el vulgueu, està dedicat a tots vosaltres, aquells que el vulgueu ens el aneu demanant i us el anem passant. I us el llegeixo perquè crec que les paraules del Raül avui són molt més adients que no les nostres, i diu així, començant amb el dibuix que porto la samarreta. Estimats i estimades, admirats, admirades, enyorats i enyorades, recordats i recordades, amics i amigues aquàtiques. Novament, aprofito aquesta benentesa per donar-vos les gràcies per la vostra complicitat. Aquests gestos, com els vostres, ens mantenen ferms i fermes, i serens i serenes, i ens convencen que, malgrat tot, aquest patiment acabarà pagant la pena. Més d'hora que tard veurem la costa i farem peu. Mentrestant, gaudiu de la nedada. Abraçades i llibertat, Raül Romeva. Quantes braçades. Els organitzadors deien...